Us presentem la nova aplicació per registrar i consultar dades clíniques dels pacients ingressats a hospitalització a domicili. L'aplicació permet trucar als pacients ingressats directament des de les seves dades personals. Gerard, hola, soc la doctora, què tal? Sí? Com ha anat això? Abans de sortir de l'hospital, es carreguen les dades actualitzades dels pacients. Es pot accedir a l'adreça i a la seva localització a través de les coordenades GPS. El copilot, durant el trajecte, pot consultar els cursos clínics registrats anteriorment. Un cop al domicili, es comprova l'adreça del pacient. Tercer segona? Sí. El curs clínic i les dades clíniques es registren en el moment de la visita. Es disposa de l'ordre mèdic actualitzada per validar el tractament abans d'administrar-lo. L'ordre mèdica permet, també, revisar el correcte seguiment del tractament. Un cop finalitzades les visites, des de l'aplicació es descarreguen totes les dades noves introduïdes directament a la història clínica del pacient. Aquesta aplicació és eficaç, eficient i segura i permet oferir una atenció rigorosa i de qualitat als pacients ingressats al domicili.